Internacionals de Pau de Catalunya i estem aquí com a membres de la Federació de Catalana d'ONGs per la Pau. Amb la resta d'entitats de les federacions hem volgut portar a terme aquesta acció de protesta. Tant les retallades com els impagaments provocaran que molts de nosaltres estiguem aturant els projectes i això perjudicarà no només a les entitats socials d'aquí, sinó també a moltes persones vulnerables dels països empobrits. Soc la Pilar Molina de l'Associació Cooperacció i també soc la vicepresidenta de la Federació Catalana. Aleshores, a la nostra organització estem en una situació crítica que avui hem vingut a presentar la instància perquè haurem de paralitzar els programes perquè ens deuen compromisos ja assignats des de fa temps. Soc d'Enginyeria Sense Fronteres i també som una de les entitats afectades per les retallades en cooperació. Concretament tenim nosaltres dos projectes molt afectats, un projecte de Moçambic, en el que hem hagut de parar tota l'execució amb l'impacte que això té per la contrapart i per les poblacions de Moçambic, i també una campanya de sensibilització d'aigua. Són projectes no productius, són projectes d'incidència política, de formació, d'empoderament de les dones, i com aquests diners que ens deu la Generalitat i que estan signats per conveni no arriben, aquestes persones estan començant a tenir problemes per executar les seves actes. Soc la Yolanda Fresnillo, de l'Observatori del Deute en la Globalització. Aquesta política de desmantellament de la cooperació ve alineada per una implantació d'un nou model de cooperació, que és un model de cooperació empresarial, on es vol prioritzar el paper de l'empresa privada, on es vol utilitzar la cooperació com un trampolí per promoure a l'empresa catalana. L'empresa, la privatització, el capital està entrant a totes les esferes de poder i també als aspectes més socials i a la cooperació. Tema, perquè no és un problema de falta de diners, és un problema de carregar-se la cooperació pública catalana. Aquest és el greu problema. Entenem que la voluntat política del govern no és afavorir la cooperació i pressionarem per aquesta banda, però que com a mínim paguin el que s'han compromès a pagar.